presenta Andrea Motis. Andrea Motis i Joan Chamorro van actuar dimarts a la nit al Festival Interludi de Calonge. Els dos músics, acompanyats per un quintet de luxe dins el panorama del jazz català i amb totes les localitats venudes des de feia setmanes, van omplir el pati d'armes del castell amb més de 500 persones. I can't believe that it looks like the ending comes. El concert va ser tota una exhibició dels grans èxits del jazz, la bossa nova i el swing i una immersió musical dins la música de New Orleans. La cantant i trompetista Andrea Motis, tota una figura dins el panorama musical, malgrat la seva edat, es va fer amb tot l'escenari. Aquest ha estat el penúltim concert del Festival Interludi. Properament, el 18 d'agost, la nit Gin Jazz, una proposta musical de maridatge de gintònics amb la música de Xavi Joses Trio, tancarà el festival.